què us sembla si deixem que entrin una mica també les protagonistes i que ens ensenyin aquest vestuari, aquesta feinada? Perquè jo crec que així ho acabarem d'entendre millor, sí. La quantitat d'hores. Passeu, passeu. Gràcies. Tenim aquí la Sara Vives. Espera. I també la Nerea Higueras. Benvingudes a les dues. Us podeu seure? Sí. Perfecte. Escolteu, com esteu vosaltres després de la ressaca Disfressa d'Or? Jo personalment estic supercontenta de l'espectacle que vam poder donar, la veritat. I amb moltes ganes de que arribi la rua i donar-ho tot. Sí, en el teu cas, Nerea, també, contenta, satisfeta, no?, amb aquest premi gran. Sí, la verdad es que sí. Al final se ve un poco, bueno, te recompensa un poco las horas de trabajo y con ganas de que llegue la rua. Clar, ara mateix veiem, en el teu cas, el vestuari i la part del gorro, en el teu cas, el gorro, però aquí falta un maquillatge també mega elaborat, que li donen, vaja, una magnitud. Quantes hores de maquillatge hi ha aquí al darrere? Perquè al final s'ha de pensar tot, s'ha de pensar els tratges, s'han de pensar els gorros, s'ha de pensar el maquillatge. Quants caps hi ha pensant tot això? O a vegades... És que el que té el Carnaval de Tarragona i el que dona identitat com a Carnaval de ciutat és que a Tarragona es reflecteix molt la temàtica. Llavors tot gira a una temàtica. Llavors la música, maquillatge, coreografia, tot gira... Ja has de trobar un sentit a tot. Clar. I això és el difícil a vegades, saps? Trobar-hi sentit a tot. És molt difícil i cada vegada més. Molt. Perquè ja ha sortit tot. Va com pujant el nivell, no? I és com... No, és que arriba un moment que dius, de què vaig? I l'any que ve què fem? Ja no sabem què fer. Què fas per sorprendre? Has de pensar en la temàtica, per exemple, jo que sé, en el meu cas m'agrada molt el tema de l'espectacle. I a la Disfressa d'Or en concret són 3 minuts que no vull que sigui simplement una estructura que giri i 6 persones ballant. Vull que hi hagi un sentit. Clar, que tingui un sentit, que hi ha una història. Has de pensar una temàtica que li doni un sentit després a la rua, que li doni un sentit a la Disfressa d'Or, i el que tu dius, pensa després un maquillatge que quedi bé amb el tratge, que és complicat. Aquest any el maquillatge és una peça fonamental, juntament amb el tratge. Clar, és que ho hem vist també, no?, amb les imatges de la Disfressa d'Or, realment, no?, aquest maquillatge no et coneix ningú. És a dir, aquesta gent que té més vergonya pel carrer pot venir tranquil·lament perquè no se'l coneix, no? Et canvia la fisionomia totalment. Sí, però és que en aquest cas s'ha de fer això, perquè sí, no tindria sentit. Sí, sí, sí. Dissabte, un altre repte per davant. Sara, estàs preparada per hores de ball, dansa? Totalment. És diferent, no?, suposo, com enfoques la disfressa de com la rua? Sí, a la disfressa tenim una pressió, ara personalment, pel fet que hi ha tant de treball de tota la comparsa, de l'equip de la disfressa, de les representants de la comparsa. I és com que en 3 minuts has de donar-ho tot. En canvi, a la rua hi ha molta pressió, també, perquè som tota la comparsa i, òbviament, volem donar-ho tot, però és diferent. És donar-ho tot en 3 minuts. En canvi, amb la rua esperem, sobretot, que aquest any ho puguem fer amb calma, que l'any passat, amb 45 minuts, ho vam donar tot. Aquest any esperem que no ens plogui, com estàvem parlant abans, i el fet que es pugui allargar una mica més i disfrutar de tot el treball que hi ha darrere. Clar, suposo, Nerea, que tenir la gent a prop, no?, en el cas de la rua, deus anar com notant l'escalfor de la gent i et van animant. Això ajuda, no? Sí, la verdad es que sí. En este caso, que vamos en la carroza, pues es totalmente diferente cuando vas de comparsero. Pero... A mi és que me hace mucha ilusión, la verdad. Es que la rua es muy guay. Sí, ¿eh? La rua es muy guay. Y luego es todo el año trabajando y se hace súper corto. Gracias que quedamos entre las 15 mejores y tenemos la rua de Yuimen el domingo, pero si no, el trabajo de tantísimos meses, una hora. A mi una de les coses que més m'agrada del carnaval són els assajos. A mi també. I els assajos amb tota la comparsa. O sigui, els assajos amb la disfressa sí, però és com a diferent, no?, perquè resumeix tot a 7 persones. Però els assajos, en la nostra casa, es diumenges al matí, amb tota la comparsa, jo és que m'ho passo superbé. Quant de temps fa que feu pinya, al final, podríem dir, no? Perquè es deu convertir en una segona família, sobretot durant aquests mesos. Diuen que sí, tots, eh? Nosaltres els assajos van començar a l'octubre. Clar, imagina't. Tots els diumenges al matí, de 11 a 1. Però ja és la prèvia, ja quedes per esmorzar, amb el grupet, després ho vas allí, llavors ara aquests últims mes o així, ja després de l'assaig quedes per dinar, i enganxes després la tarda amb la disfressa, i clar... I ara, quan acaba el carnaval,
Necesito no verte en un mes. Sí, sí. És desconnexió, no, no vull saber res, no em pregunteu res. I la gent ara ja està preguntant. Tinc una amiga que l'any que ve es vol apuntar i jo, espera. Ja en parlarem. Espera, ja. Doncs ja escolteu, felicitats. Gaudiu d'aquest premi de la Disfressa d'Or, merescudíssim. Gràcies. Però també que vagi molt bé dissabte i sobretot creuarem els dits perquè no plogui. No, però gaudiu i disfruteu perquè heu treballat moltíssim, no hi ha cap dubte. Moltíssimes gràcies.